I això que veus són 600 quilos de roba cedida per particulars o recuperada gràcies als contenidors que la Fundació de Salles té repartits per Mallorca. Fins a les 6 del capvespre s'ha celebrat la cinquena marató de reciclatge creatiu de roba. Enguany, amb una particularitat, els participants només han pogut fer feina amb peces que poden trobar a qualsevol casa. Cortines, llençols, mantes... Dimecres que ve coneixerem el disseny guanyador. L'objectiu d'aquesta jornada és donar una segona oportunitat a la roba. El 60% de les prendes que compram contenen fibres artificials que es desprenen durant les primeres rentades i acaben a la mà.